Com a prèvia del tercer Congrés Internacional sobre el potencial dels boscos en la salut, que se celebrarà entre Girona i la Garrotxa del 7 al 11 d'octubre, aquest dijous l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa va acollir una jornada sobre la gestió dels boscos madurs i les seves propietats, promoguda pel Parc Natural de la Zona Volcànica. Van participar-hi diversos experts en la temàtica, a més de representants dels Parcs Naturals de Catalunya, per tal de debatre sobre la conservació dels boscos vells i els seus beneficis per a les persones. Bé, bàsicament ens interessa perquè es conservin aquests boscos, que cada cop n'hi en queden menys, que hi ha una problemàtica associada de que són boscos que ja es treuen per producció de fusta i que interessaria doncs, anar-los conservant doncs, per altres temes que no sigui només la producció de fusta. Els boscos, les evidències que tenim a dia d'avui, semblen que estimulen diferents àmbits de la salut, sobretot l'estímul de l'activitat física, l'exposició a la llum del sol i, per tant, millors nivells de vitamina D, sobretot el que hi ha més estudiat és la salut mental, rendiment acadèmic, en el cas dels nens. Segons els experts, només un 1% dels boscos de la comarca són vells o madurs. La voluntat de conservar-los va lligada a l'estratègia del patrimoni natural i la biodiversitat de Catalunya. Durant aquest mes, l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa ha acollit l'exposició Vells Boscos Vells, amb fotografies de Pep Sau, que es va clausurar coincidint amb la jornada.